L'infant diabètic a l'escola ha centrat la ponència que ha ofert Ignacio Díez López, doctor en pediatria, endocrinòleg, nutricionista infantil i educador en diabetis, i que ha organitzat la Fundació Crèdit Andorra amb la col·laboració de l'Associació de Diabètics d'Andorra. L'expert ha posat sobre la taula que el problema més important que han d'afrontar els infants és el rebuig que en moltes ocasions mostren tant els companys com els mestres, degut a la desconeixença de la malaltia. Y ese rechazo viene fundamentado o sedimentado en lo que es el desconocimiento de la diabetes. Cuando tú tienes un desconocimiento de lo que es una cosa, automáticamente te genera un miedo a esa patología y eso lleva a un rechazo. Entonces eso lleva al niño a un aislamiento dentro del aula, las actividades extraescolares, que le altera enormemente en su devenir diario. Díez López també ha explicat el protocol que s'utilitza al País Basc i que a Catalunya s'ha aprovat recentment, en el qual als professors se'ls ha de donar la informació que tenen un nen diabètic a l'escola. Una responsabilitat que recauen les famílies que han de portar tota la informació del seu fill acompanyat d'un informe mèdic. A més, el centre educatiu ha de comptar amb un espai on es pugui guardar un glucagó. Una altra de les premisses d'aquest protocol és poder pactar un horari amb els pares per poder fer els controls de sucre i, si s'escau, poder punxar la insulina a l'infant. L'expert finalment també ha manifestat que no és bo que els pares sobreprotegeixin els seus fills i que en moltes ocasions, quan el malalt es troba en l'edat de l'adolescència, deixar que sigui més autònom, però a la vegada poder controlar si els volums de glucosa són els correctes.